has terrory dogs, and terrory clouds, and terrory things, the terrory sounds. The Gruffalo, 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 he's the Gruffalo. He has goblin knees, and terrory claws, and He quedat amb un grúfol i no podré venir. Té uns terribles ullals. té unes urpes mortals I una boca feroge amb les dents com punyals. I el seu plat preferit és la guineu rostida. i el seu plat preferit és el gelat de mussol. El seu plat preferit és la serp amb carabassa. Té els ulls de color de foc I la llengua negra com el carbó. i tot punxes morades que li surten del lloc. Té uns genolls bonyeguts i els dits dels peus peluts i un gra verd verinós en el nas boterut. I sense esperar més, espantat va marxar. Gruffalo, Gruffalo, he's the Gruffalo.